Bueno, ekingo diogu bigarren saioari, goizean, lehenengo saioan esan bezala, urten jardunaldietako edukiak zehazteko, lehen edo iasko jardunaldietako ondorioak izan ditugu ardatz. Eta lehen mailinguru honetan, nolabait, bi ondorio guruzatu nahi izan ditugu. Batetik, aipatu genuen, jasko ondorioetan, Europako beste herrialde batzuetan, aspaliti daudela gai honekin, hirigintzaren eta hizkuntzaren arteko harremanekin, eta interesgarri izatekeela beste herrialde horiekin ere harremanak lantzea, bai eredu teorikoak aurkitzeko, bai eta praxia ere. Egia da, eta hau guztio badakigu ez, hizkuntzaren ezagutzari eta dentsitateari dagokionez, egoera desberdinak bizi dituela Euskal Herriak eta, kasu honetan, Prinsipatek, ez da? Eta kasu arratzaldean, obra kultural balearreko ordezkari bat izango dugu hemen, Balear Uharteetan, hirigintzak berezko hizkuntzan izan duen eragina gurekin partekatzeko, ez da? Hirigintza basati horrek ere, Balear Uharteetan eragin handia izan duelako berezko hizkuntzaren garapenean. Hala ere, esan bezala, oraingo mailiguruan gehiago lotuko gatzaizkio ordenamendu juridikoari iaz esan egin genuelago, ordenamendu juridikoak egun Euskal Herrian ez diela beharrezko arreta jartzen, arnasunei, eta batzuetan gainera aurrerapausoak eman izan direnean, hainbat oztopo egoten direla. Eta hor kokatu genuen, eta iaz aurreratu genuen, hausnartzekoa litzatekeela hizkuntza politika territorializatzeaz edo arnasgune horietan lurraletasun printzipioa aplikatzeaz. Dena den, batzorde akademikoan, eremu juridikoaren zera hau aztertzen ari ginela, iruditu zitzaigun, juridikoa zaratago ere jo behar genuela. Eta, horre batetik genituen soziolinguistika, diskurtsoa, jarrera, hitzak, elementu horiek alde batetik, eta gero bestetik genuen Euskarritik kanpokoa dituren bat, eta, bi horiek ustartuz, Txabi Bilaren izena etorri zitzaigun jarraian, ez da? Eta, egia da, hasian zalantza genituen, haber nola planteatu Txabiri, bere ekarpena, ez? Berak azaldu zigulako, lurraletasun printzipioa, bere horretan, Katalunian ere, horrek arazo batzuk sortu zituen, ez da? Alderdi batzuek, lurraletasun printzipioa aplikatzearen nolabaiteko saiakera egin nahi izan zutela, baina izan ere, katalanaren kontra egiteko, ez da? Orduan, zonifikazioa hitz egitea, beraientzat ere, bere momentuan oso elementu, kezkagarria izan zen. Hala ere esan bezala, beste ikusi genuen, bazeudela partekatzeko beste kontu batzuk, ez da? Berak, aipatu zigun, gian kasu interesgarri batzuk azalduko zituela, ez da? Izan ere, postkapitalismoan eta Bartzelonatik kanpora izandako migrazio mugimenduekin lotutakoak. Guri interesgarri dituztegun eta gainera, berak eradierazi zigun bere hitzaldiari izenburu provokatzailea jarriko ziola, eta hor ikusi duzuen, Nouvelles Mes Fronteres, discursos y argumentación sobre el principio territorial lingüística en el capitalismo eta da, ez dut muga gehiagorik nahi, lurraletasun printzipioari buruzko diskurtsoak eta argudioak kapitalismo berantiarrean. Pare bat zertzela da ematearren, Txabi Bila ezaguna da Euskal Herrian, baino gehiagotan etorri izan dalako hainbat hitzaldi ematera, soziolinguistikaren inguruan, arrue proiektuaren inguruan ere iritzia ematea etorri izan, bera batzuenan izateko irakaslea eta soziolinguistika katalanean eta hizkuntza katalanean, Institut Estudios Catalans erakundearen mende dagoen Salsa Kruskateko lehen zuzendaria izan zen, soziolinguistika eta komunikaziorako unibertsitate ikasgoaren zuzendaria da, eta soziolinguistikoaren gizarte katalaneko kidea, eta International Pragmatic Association elkartekoa ere. Gaur egun, Generalitateko hezkuntza saileko hezkuntza sisteman ebaluaziorako goi kontseiluaren kanpo alkularia ere badugu, bera, filologia katalanean lizentziatua da, eta hizkuntzalaritzan doktore. Eta bere ikerketak nagusiki katalanean kokatzen dira, eleaniztasun sozialean, hizkuntzen ukipen fenomenoetan, hizkuntza politiken eta plangintzen azterketetan, hizkuntza demografian, eta hizkuntza ideologien ikerketan. Hainbat lan argitaratu du, eta hainbat aldizkarietako erredakzio batzordeko kide da. Besteak beste, revista de Llengua y Dret, Llengua Social de Comunicació, eta Trabas de Sociolingüística Catalana. Eta beste barik, berari emango diotitza, bon dia, Txabi.
esan bezala atzo saiakera egin zuten, baina abioiak Huesca aldean edo buelta egin zuen Bartzelonara. Se'm sent? Bai? Sí? Molt. Egunon, bon dia a tothom. Falta... Ara? Sí. Es veu el PowerPoint? Veus el PowerPoint? Sí, sí. Perfecte. Doncs molt bé. Moltes gràcies per la presentació i per l'oportunitat de fer aquesta conferència. És la primera vegada que faig una conferència per Skype. Intentarem fer-ho de la millor manera. Quan el Paul em va demanar de parlar sobre la idea de la territorialització de les llengües, primer vaig pensar que no sabia si podria enfocar-ho adequadament, perquè, com veurem, la situació dels països catalans, els discursos i les polítiques, en bona mesura han anat en contra d'idees com la territorialització interna. Després vaig plantejar que justament la discrepància entre les dues situacions ens podien ajudar a entendre una mica millor quins són els reptes que hi ha per cadascun dels discursos que hi ha en els dos territoris. I bé, vaig acceptar la invitació. Intentaré, per tant, plantejar justament això. Quina ha estat la trajectòria de la idea de la territorialització lingüística? Dibuixaré dues territorialitzacions diferents, la interna i l'externa, o si voleu, la territorialització de cara endins i la territorialització de cara enfora. I, finalment, intentaré discutir, després de mostrar alguns exemples del que ha passat als països catalans, intentaré parlar de les argumentacions que hi ha entorn d'aquesta noció. Jo no us veig, per tant, si hi ha alguna interrupció, m'ho haureu de fer notar d'alguna manera. Irati. Començo. A veure, no sé si fins a quin punt som conscients que hi ha al llarg de les últimes 20 dècades s'ha anat estenent un discurs que va més enllà d'uns tòpics que lliga idees que poden ser aparentment contradictòries. I el comentari d'aquest còmic nord-americà en relació amb la consulta per la independència que s'ha de fer a Catalunya, em sembla que d'alguna manera il·lustrava bé la contradicció en què ens trobem ara mateix. Mireu, des d'una posició, diguéssim, progressista, als Estats Units, que no tenen per què comprendre què passa a Europa, ens deien coses com estic a favor de la consulta, però jo que estic a favor de la consulta, em deien jo no vull més fronteres. Estic en contra de les fronteres, segur que heu sentit aquest discurs milions de vegades. I és un discurs que és molt important a l'hora de plantejar-nos la idea de la territorialització de les llengües des de qualsevol perspectiva. Vejam, tots nosaltres sabem que les llengües són una realitat territorial, pel fet evident que les llengües són activitat humana. Com que són activitat humana, i la major part de nosaltres vivim en un territori concret, bé, a vegades fem aventures com agafem l'avió, intentem arribar a un lloc i no podem, i després tornem a casa nostra i parlem per internet, però la majoria de la nostra interacció, sobretot al llarg de la història, ha estat territorial, basada en un territori. Però fixeu-vos que la territorialització, fins i tot per les persones que, com nosaltres, creiem en la defensa de les llengües minoritzades, la territorialització és complexa. Em sembla que n'hi ha prou que donem un cop d'ull a aquests dos mapes separats per un cert període de temps i veiem ràpidament com tant la idea de què és o no és una llengua com de quina manera podem parlar de territorialització és, si més no, debatible i debatuda a bastament. En realitat, la concreció política de la territorialitat, fins allò on puc veure jo, és antiga. Per la nostra part del món probablement comença de forma allò explícita amb l'edicte de Villers-Cotterêts
de 1539 a França, quan el rei de França decideix que a tot el seu reialme s'ha de treballar oficialment en francès. Sabeu que posteriorment, per exemple, l'any 1700, quan Lluís XIV, de França també, s'ha annexionat el que en diu la província estrangera del Rosselló, uns anys després de l'annexió, fa un edicte i diu que l'ús del català repugna i és contrari a l'honor de la nació francesa. O, per exemple, quan els estats de la Corona d'Aragó, és a dir, l'estat català, l'estat valencià, l'estat del reialme d'Aragó, etc., són annexionats a Castella amb el decret de nova planta. De fet, s'inicia un clar procés de territorialització expansiva del castellà. Amb això el que vull dir és que el procés de territorialització és previ de molt al nacionalisme romàntic i és molt previ a l'arribada dels nacionalismes reivindicatius del segle XIX i del segle XX, però aquestes territorialitzacions s'han de posar en relació amb les possibilitats de cadascun dels països i, en aquest cas, el que ha passat als països catalans ha estat, com sabeu, una situació de canvi absolutament espectacular de la composició demolingüística en menys de 100 anys. Us he posat aquí una gràfica que us pot fer una idea ràpida de quan parlem de transformació demogràfica què volem dir. Mireu, l'any 1930 la columna de color groc marca el nombre d'habitants oficialment censats, empadronats a cadascun dels territoris de llengua catalana. El nombre de parlants de primera llengua catalana... Perdó, m'he confós a explicar les dades. La columna groga és el nombre de catalanoparlants inicials l'any 1930, a cadascun dels territoris. La groga. La grisa són els catalanoparlants inicials l'any 2011, és a dir, 80 anys després, i la blava és la població que hi havia l'any 2011. No us he posat la població de l'any 1930 perquè pràcticament és la mateixa que la de parlants inicials. Com podeu comprovar, el canvi pel que fa al nombre de població és espectacular, és espectacular a tots els territoris, és més que doble, i en canvi el nombre de parlants de català llengua inicial, de fet, no creix. En realitat, tenim el mateix nombre de parlants inicials l'any 2011 que l'any 1930. Som un país que, mireu, això de fer nens, doncs en sabem poquet, no ho fem bé. Per tant, per nosaltres, la idea de la territorialització va lligada de forma indissoluble a un fenomen, que és el fenomen del canvi demogràfic brutal, espectacular, de les nostres societats. I també perquè ens fem una idea de com ha canviat durant la vida d'una persona que ara tingui uns 90 anys, de fet, mireu, la gent que tenia 90 anys, quan es va socialitzar a Catalunya, això és només Catalunya, el 94% de la gent que vivia amb ell eren catalanoparlants. Aquest percentatge, que és la franja aquesta de color lila, ha anat caient al llarg de tot el segle. El groc és castellanoparlants nascuts a Catalunya, per tant, fixeu-vos com ha anat caient, i a les darreres dècades ha tornat a pujar, si més no, percentualment. Per tant, els canvis són realment molt, molt importants, no només per l'arribada d'immigració, sinó pel fet que la immigració majoritàriament no ha adoptat el català com a llengua inicial, molt majoritàriament. De fet, això ens porta a una situació en què territorialment hi ha diferències molt acusades. Mireu, si dividim Catalunya, ara parlaré bàsicament de Catalunya, amb les dades de l'any 2013, si dividim Catalunya el que en diem els àmbits territorials, veureu com els residents a Catalunya l'any 2013, de primera llengua catalana,
eren gairebé el 70% de les Terres de l'Ebre, Tortosa, Amposta, eren més del 50% a les zones del Pirineu, a les comarques de Lleida, a les comarques centrals, com Vic, per dir alguna cosa, o Manresa, gairebé s'acostaven al 50% a les comarques gironines i anaven baixant fins a l'àrea metropolitana on no arribaven al 30% de la població. El color aquest rosa és el castellà i això són altres llengües i combinacions, dins de les quals predomina, s'ha de dir, la combinació de castellà amb altres llengües. Aquest gris d'aquí és majoritàriament castellà amb altres llengües. Bé, tot això per què és important? Doncs és important perquè fixeu-vos que hem passat d'un país etnolingüísticament homogeni a un país que és qualsevol cosa excepte homogeni. I com es reflecteix això sobre el territori? Mirem amb una situació més concreta, l'exemple de la regió metropolitana de Barcelona. A veure, aquí tenim les xarxes de transport de la població de la regió de Barcelona. Aquí teniu Barcelona, aquí teniu Mataró, Sant Celoni, Granollers, Sabadell, Terrassa, Martorell. Veieu com Barcelona és el nucli d'una xarxa de moviments. Les dades són del 1996. Aleshores ja era el nucli d'uns moviments de població que anaven i venien per anar a treballar, però hi havia comarques, això és clarament una comarca, com es pot veure. Fixeu-vos com Terrassa i Sabadell tenen les seves àrees de captació, com Granollers té la seva àrea, com això és el Maresme, això és el Vallès Occidental, això és una altra zona del Vallès Occidental. És a dir, hi ha una regió clarament definida en termes, en aquest cas, de mercat laboral, però perquè Barcelona atreu i expulsa població amb dinàmiques complexes. M'agradaria que veiéssim això en termes lingüístics, en què es converteix. Mireu, el mapa és també del 1996, per tant, abans de les noves immigracions de l'any 2000, aquí encara no havien arribat les immigracions estrangeres. Començarem, si voleu, donant un cop d'ull a la repartició lingüística a la ciutat de Barcelona. Tenim dades de coneixement, no tinc les dades de llengua inicial, no les tenim per municipis, però és el que podem dir és un proxy, que diuen els estadístics, on hi ha més coneixement de català i hi ha més parlants inicials de català. Si mireu la ciutat de Barcelona, que és això d'aquí, es veu clarament una divisió entre el que és la ciutat antiga, excepte el Raval i el Port, que sempre ha estat la zona d'instal·lació d'una part de la immigració més recent. I en realitat, fixeu-vos com podem parlar d'una mena d'un eix central que s'estructura en aquests barris que van des de classes mitjanes i mitjanes baixes, classe treballadora aquí, i aquí classes mitjanes altes, i aquí tenim els barris crescuts durant les immigracions dels anys 50, 60 i 70. De fet, si miréssim per barri i no per districte, aquí dins hi hauria el nucli catalano-parlant tradicional, aquí hi hauria el nucli catalano tradicional, aquí hi hauria parlant tradicional, aquí hi hauria també el seu nucli, aquí no. Això eren camps i tota la població és vinguda, pràcticament tota és vinguda durant els anys 50-60. Fixeu-vos com aquesta distribució territorial de la ciutat de Barcelona té la seva continuació després si mirem la regió metropolitana. Aquí hi ha el que se'n pot dir l'eix, de fet és l'eix dels ferrocarrils de la Generalitat. Curiosament hi ha un mitjà de transport que uneix des d'aquí, des de la plaça Catalunya en realitat, fins al centre de Terrassa, que no es veu però és d'aquest color. El centre de Terrassa és d'aquest color, la perifèria no, però el centre sí, i el centre de Sabadell que també és d'aquest color. Per tant, hi ha un clar eix que junta des del centre de Barcelona fins a fora, passant per territoris majoritàriament catalanoparlants. Perdona. Aquí hi ha el que en podem dir l'eix de la Renfe, que passa per territoris poblats per les immigracions als anys 50 i 60, o també és el que en podem dir l'eix del riu Besòs, que continua
curiosament, per aquest eix, on hi ha també una via. Posteriorment, tenim aquí l'eix del riu Llobregat, també organitzat bàsicament sobre... Això és una via de comunicació. I un eix costaner on també es va instal·lar una gran quantitat de població castellanoparlant. Són eixos reals per on la gent circula amb cotxes, circula amb ferrocarrils. De fet, aquí hi ha una línia de Renfe, aquí hi ha una altra línia de Renfe, aquí hi ha una línia de Renfe, i en canvi això són els ferrocarrils de la Generalitat. Bé, fixeu-vos que realment Barcelona té aquest itinerari circular que us deia, i també per carretera hi ha un itinerari que uneix el centre de Barcelona amb Terrassa i amb Sabadell. Bé, tot i això, què ha passat 18 anys després d'aquell mapa? Mireu, 18 anys després d'aquell mapa, la realitat sociolingüística continua sent, és bastant tossuda, i continua reflectint... Continua reflectint la distribució... Perdó, això són problemes del directe, que diria un comunicador. Continua reflectint l'estructura que dèiem, tot i que després de les noves immigracions els barris amb majoria catalanoparlant han perdut una part d'aquella majoria per l'arribada d'aquest 17% de població que no parla català com a llengua inicial. Però el canvi més important, aquí es veu més bé com es continua mantenint aquest nucli central que vèiem abans, és exactament el mateix, les Corts, Sarrià, Gràcia i l'Eixample, on el castellà no té tant pes, i en canvi nou barris on el castellà té moltíssim més pes, i és interessant comparar-lo perquè ara ja són importants les altres llengües. Mireu com tenim un barri ara mateix on el percentatge de parlants d'altres llengües com a llengua habitual, no com a llengua inicial, sinó com a llengua habitual, és a dir, és la llengua que utilitzen habitualment persones que viuen a la ciutat de Barcelona, pot arribar a un 14%. És a dir, són uns resultats realment molt importants, perquè són persones que encara no s'han passat ni el català ni el castellà com a llengua habitual de comunicació. Molt bé, davant d'això tenim la pregunta de la territorialització. És a dir, fins a quin punt la política lingüística catalana ha utilitzat la idea de la territorialització per avançar en la direcció que ha cregut pertinent? Diguem d'entrada que des de les institucions s'han fet moltíssimes accions amb conseqüències glotopolítiques. N'explico alguna. Amb conseqüències. Es van fer uns túnels que van facilitar la connexió entre Barcelona i la muntanya, de tal manera que van enfortir l'eix aquell catalanoparlant que us deia. En un districte, durant els Jocs Olímpics del 92, es va crear un barri sencer. I és un barri sencer on han anat a viure essencialment parelles joves, moltes d'elles en proporció molt més catalanoparlants que no pas a altres zones de la ciutat. S'ha remodelat el Raval i va haver-hi un moment en què al Raval hi creixia el nombre de parelles joves que tenien el català com a llengua habitual. O, per una altra banda, s'ha internacionalitzat la marca Barcelona amb el model turístic de Barcelona, cosa que ha portat una quantitat de població molt important cap a la ciutat. I això ha portat altres llengües, no només castellà, que ha portat molt castellà, però també ha portat altres llengües. També podem dir que la gestió lingüística, la gestió de baix nivell està clarament territorialitzada. El Consorci per la Normalització Lingüística està territorialitzat, la distribució de les aules d'acollida, que acullen els nanos que parlen altres llengües, està clarament territorialitzada, els plans d'entorn per facilitar la integració estan territorialitzats, fins i tot les escoles han fet models per tal d'evitar les escoles gueto. Per tant, la gestió està clarament territorialitzada. Ara bé, s'ha fet molt escassa reflexió explícita en termes sociolingüístics i s'ha fet basant-la en principis ideològics i moltes vegades prepolítics i també dependent del color polític municipal. I hi ha, i això és important, un fort consens contrari a la territorialització interna. És a dir, a Catalunya
De fet, s'ha treballat contra la idea de crear diferències a dins del territori. Per què? Mireu, després de donar-hi voltes, jo crec que en el fons és una qüestió de projecte. El catalanisme és un projecte de base nacional i de principis republicans, diguem-ne meritocràtics, i és un projecte que defensa que hi ha una societat que viu en un territori que té una llengua societària. Què vull dir amb això, amb una llengua societària? Partim de la base que el català és per tothom. Potser no de forma exclusiva, aquí hi ha discrepàncies, però que el català és per tothom, no és per uns o no és per uns altres. Per tant, no té res a veure amb projectes de base comunitària, amb llengües comunitàries, projectes comunitaristes. Us en posaré un exemple molt clar. Les persones que defensen la supervivència del Yiddish a Nova York ho fan partint de la base de mantenir una comunitat diferenciada de la resta de les altres comunitats a Nova York. Fishman, un dels pares de la sociolingüística, defensa exactament això, que hi hagi una comunitat diferenciada, que es mantingui, que tingui límits forts. A Catalunya, i crec que la major part de les llengües minoritzades d'Europa, el projecte ha estat exactament aquest. De fet, als Països Catalans, els intents de territorialització interna bàsicament han estat intents de trencament del català, és a dir, d'afebliment del català. Penseu que per nosaltres ha estat molt important la disgregació dels Països Catalans. I dins d'aquí hi ha hagut intents, d'una banda territorials, gent que propugnava que Lleida havia de ser una província d'Aragó, gent que propugnava que Alacant havia de formar una comunitat autònoma amb Múrcia, gent que deia que Tortosa havia de ser una província diferent i no sabien ben bé on havien d'anar, que no eren ni catalans ni valencians, i directament lingüístics. S'ha intentat que el valencià fos una llengua diferent, a les Illes s'està intentant que les Balears siguin una llengua diferent. A l'Aragó, oficialment, no s'hi parla català, s'hi parla una espècie de Frankenstein que en diuen la Pau. I segurament l'episodi més clar de territorialització interna va ser un conflicte molt seriós, que és l'episodi d'entre 1974 i 1987, en què les autoritats municipals de Barcelona i de la perifèria van intentar crear una entitat territorial oposada a la resta de Catalunya, un contrapoder a la Generalitat. Penseu que es va crear un discurs que deia a Barcelona som urbans, cosmopolites, bilingües, híbrids, i en canvi a Catalunya són rurals, a la resta de Catalunya, però deien a Catalunya són rurals, nacionalistes, convergents, només parlen català, són puristes. Van intentar fins i tot crear himnes i banderes. Per aquells que teniu prou edat, recordeu que qui liderava això, irònicament, es deia Pasqual Maragall. I va arribar fins al punt d'encarregar un himne i una bandera per la corporació. Això es va tallar en sec i es va evitar, a parer meu, es va evitar que passés a Catalunya el mateix que va passar amb Flandes i Brussel·les, és a dir, la separació. Ergo, a Catalunya s'ha defensat la territorialitat sempre de tot el país, s'ha acceptat la diversitat nacional interna. La Vall d'Aran, segons la llei de l'Aran, és una realitat nacional occitana. Aquesta s'accepta, diria que sense problemes, però es percep, es sent que una territorialització interna seria una fragmentació i un afebliment. Bé, aquest discurs ara mateix xoca amb el discurs postmodern. I crec que qualsevol discurs de territorialització xoca amb els discursos postmoderns. Per què? Mireu, hi ha hagut una sèrie de canvis, i vaig acabant ja, en la realitat econòmica. Hem passat del Fordisme, hem passat a una economia més basada en el coneixement, en què s'està reconfigurant el paper dels estats, tenen menys força que solien tenir, en què hi ha més mobilitat, en què les tecnologies, com podem comprovar, ens permeten parlar fins i tot a distància i en llengües diferents. Els transports no funcionen tan bé, també ho hem comprovat. I això va acompanyat del creixement d'una sèrie de discursos que tenen una base individualista, que suposen, per tant, els drets col·lectius, discursos globalistes, aquesta gent que ens diuen que desapareixen els estats-nació i que normalment tenen un estat-nació al darrere que els ajuda i que els defensa. Discursos hibridistes que valoren les identitats múltiples i que troben que és molt bonic poder ser europeu i francès alhora, i et diuen, sí, tu tens la sort de poder ser europeu, francès i basc, i a més tens l'obligació de ser això, no pots canviar. La teva hibriditat tu no la pots modificar, nosaltres sí.
perquè es manté el nacionalisme banal de base estatal. Això no ha canviat. Bé, aquí és qualsevol intent de territorialització, sigui de cara en fora, és a dir, de tota la nació o de tota la comunitat lingüística cap a una altra, o a dins de la comunitat lingüística, crec que topa amb els discursos antics i amb els nous. I us plantejaré 3 reptes que crec que són importants per qualsevol discurs de base territorial. El primer, legitimar el projecte. El segon, el que jo en dic el parany de la diferència. I el tercer, el parany del conservadorisme. Us els comento molt breument. El primer, la legitimació del projecte. Mireu, crec que qualsevol territorialització es basa en un nosaltres i en un ells. Exigeix que hi hagi un nosaltres i un ells. I és més, incrementa els límits entre els nosaltres i els ells. Això, des d'un punt de vista nacional, és positiu en el sentit que permet refermar la coherència de la cohesió de la nació. Em pregunto com es pot fer a dins de la nació sense entrar en contradiccions difícils de gestionar, però és un repte que, per exemple, a Irlanda han hagut de plantejar. Segon, el parany de la diferència. Mireu, ara mateix un dels grans reptes que tenim i que compartim bascos i catalans és que no podem acceptar, si volem sobreviure, no podem acceptar que se'ns una més la diversitat lingüística en una societat multicultural en què hi ha una llengua per defecte, que és una altra, i les nostres llengües només són una llengua comunitària. Això és el que es va intentar al Canadà. De fet, els anglòfons deien, direm que som un país multicultural i multilingüe. Els francòfons van dir, no, som un país amb 2 llengües d'entrada i, si voleu, multicultural, però oficialment bilingüe. Suposo que tothom entén els reptes que tindria el francès si passés a ser considerat com, per exemple, el cantonès o l'ucraïnès al Canadà. Finalment, els paranys del conservadorisme. Mireu, crec que els canvis socials i socioeconòmics que estan en marxa són molts, són moltíssims, i com diuen bona part dels especialistes en política lingüística, la política lingüística no atura els canvis. El que ha de saber fer és, d'alguna manera, surfejar en aquests canvis per tal de portar a bon port el projecte de reestabliment, recuperació de la llengua minoritzada. Si intentem anar només contra l'onada, crec que tenim un problema seriós. El que hem d'aprendre és, com fa el noi de la taula de surf, és surfejar. I podem agafar molta velocitat. El que és complicat, esclar, és saber com fer-ho. Però eskerrik asko, moltes gràcies a tots i espero que la conferència s'hagi pogut seguir. Moltes gràcies, Xavi, eskerrik asko. Principios... irati? Vale. Principios, saiatuko gara galderarik edo baldin badago, tarte txiki bat hartzeko eta deituko diogu berriro jartzeko, hain urrengo islaria sartuko da. Barruan egingo dugu baka maitzen duenean, biei galderak egingo dizkiegu. Hola, bon dia, Eba. Esan bezala, iaz luratasun printzipioa hitz egin digu, egia da Xabik beste ikuspegi bat eman digu, baina ere gehiago barne lurratasun printzipioan oinarritu du bere hitzaldia. Eta egia da, Katalunian aplikatzen den hizkuntza ereduak hor tartekatzen dituela lurraletasun printzipioan oinarritutako arauak eta arau pertsonalistak. Bai. Hola. Bai. Es que no sé. Por favor. Hola. Desactiva el micrófono, por favor. Sí. Un poco. Un ratito. Sí. ¿Listo? Vale. Bueno,
lurraletasun printzipioa sari gara, egia da, Txabik egin dugu barne lurraletasun printzipio horrek, zenolako ondorioak izan zitzakeen, baina egia ere bada, gaur egun Katalunian aplikatzen den hizkuntza arau bidean, nolabait lurraletasun printzipioarekin lotutako neurriak badirela, baina kasu horretan lurraletasun printzipioa aplikatzen zaiolako lurralde osoari. Eta hor tartekatzen dira, esan bezala, lurraletasun printzipio horretan oinarritzen diren neurriak, bai eta personalistagoak izan daitezkenak. Egia da, lurraletasun printzipioan, esan bezala, herrialde osoa, edo herrialde guztia kontuatzen dituzten araboiek, beti oinarria izan dutela Katalunian indarrean egon izan diren autonomia estatutuetan, hain ere, katalanari berezko izaera esleitu zitzaionean, berezko izaera horrek, nolabait ondorio juridiko batzuk izan zituelako. Besteak beste, katalana zala lehentasunezko hizkuntza eta arduan, izaera horri eutsiz aplikatu zituzten lurraletasun printzipioarekin lotutako hainbat neurri. Hala ere, esan behar dugu, hor badagoela Espainiako Auzitegi Konstituzionalaren 31/2010 epaia, eta, epai horrek, besteak beste, katalanaren inguruan, eta lurraletasun printzipio horrekin lotuta abian jarri diren hainbat arau eta barrekoak igatu izan dituela, eta horrek ere tentsio iraunkorra eragin duela, ezta? Besteak beste, hezkuntza sisteman, eta bar. Horretaz guztiaz hitz egiteko, Eba Pons Parera gonbidatu dugu, bera zuzenbide konstituzionaleko irakaslea da Bartzelonako Unibertsitatean. Egia da, zenbait ezina dira, Eba Ponsek hizkuntza araubidean inguruan idatzi dituen artikuluak, hain zuen ere, Kataluniako hizkuntza araubidearen gainean. Beste ikerketa batzuk ere egin izan ditu, estatuaren lurralde antolaketa, oinarrizko eskubideak, nahiko lan egin izan du erregio de gutxiengo hizkuntza Europako itunean aplikazioan gizarte eragileek egite usten txostenetan, berak nahiko parte hartze zuzena izan du. Lengua Edret aldizkariaren zundaitzak kidea da, ikerketa katalanen institutuaren mendeko kruskazareko kidea da, eta bere garaian Observatorio de la Lengua, horre herrialde katalanetan sortuzten behatokiko aditu batzordeko kidere izan da. Bere hitzaldiare, izenburua ikusten dute, nahiko eranguratsua da, proiekzioa sin limit del principio de territorialitat, lurraletasun printzipioaren proiekzioak eta mugak, tamalez, seguramente mugez hitz egingo dugu gehiago, oain berari emango diogu hitza, uzu mikrofonoa, Eba. Hola. Vale. Eba, vale, molt bé. Gràcies. Moltes gràcies per la invitació. Intentaré ser breu, senyar-me una mica en el temps, tot i que el tema que es plantegen és molt ampli, com s'ha vist també en l'anterior intervenció. La qüestió que jo plantejaré és quines projeccions ha tingut el principi de territorialitat en l'ordenament lingüístic de Catalunya des d'una perspectiva més jurídica i una mica quins límits es troba aquest principi, límits alguns interns, però sobretot externs també, derivats del marc constitucional i la interpretació que s'ha fet d'aquest marc per part del Tribunal Constitucional, de l'Estat o de tribunals ordinaris fins i tot. En la configuració del model lingüístic català, com dic des d'un punt de vista jurídic, s'han combinat els dos principis de territorialitat i de personalitat. Per tant, direm que és un model mixt. Quan parlem de territorialitat i personalitat, són dos principis que tenen una definició bastant complexa que han fet els sociolingüistes, els politòlegs, i de fet és difícil que s'arribi a un acord sobre quin és el seu significat exacte. Quan parlem de territorialitat, diríem que les normes lingüístiques s'estableixen en funció del territori i hi ha una idea de limitar a certes regions el dret dels ciutadans a beneficiar-se dels serveis en una llengua determinada. Per tant, el criteri de territorialitat d'alguna manera s'utilitza quan es vol donar una certa primacia a una llengua i quan es vol protegir una zona geogràfica respecte de la influència d'una altra llengua dominant que s'hi ha anat introduint o s'hi ha anat estenent,
però, com dic, és difícil d'entendre què és la territorialitat pura, a vegades interpretada com unilingüisme, i altres diuen que no implica territorialitat unilingüisme. Personalitat seria que les normes o el règim lingüístic s'estableix en funció de les persones, de les característiques de les persones, és a dir, que el dret lingüístic seguiria més a l'individu, i s'acaba interpretant a vegades com un règim d'elecció lingüística, de tria lingüística en el marc d'un bilingüisme oficial. Però, com dic, definir què és territorialitat i personalitat en sentit abstracte és complicat i normalment en l'ordenament el que trobarem serien elements de tipus territorial o elements de tipus personal. I una mica el que veurem és això, com aquests elements de signe territorial i personal es combinen en l'ordenament lingüístic català, que hauran de fer-ho en relació amb els principis, que aquests sí que són principis jurídics recollits per l'ordenament, que són els principis de llengua oficial i de llengua pròpia. El principi de llengua pròpia, que es recull ja en el primer Estatut d'Autonomia de Catalunya de 1979 i es va reforçant per tot el desenvolupament legal posterior, és el principi que fonamenta les mesures de signe territorial. Mentre que el principi d'oficialitat, en combinació amb l'anterior, també pot portar aquestes polítiques, però es vincula més amb el reconeixement de drets lingüístics i, per tant, més potser amb aquesta possibilitat de tria o de vinculació amb el ciutadà. El concepte de llengua pròpia té en l'ordenament lingüístic català com a mínim una triple dimensió. Primer, és un concepte que implica una identificació col·lectiva de Catalunya. La llei de política lingüística diu que és la llengua que singularitza a Catalunya com a poble, i també aquest element d'identificació col·lectiva es vincula amb uns drets històrics que en l'article 5 de l'Estatut de 2006 es parla d'uns drets històrics en relació amb la llengua. Després, com altres punts, aquests drets històrics han estat desactivats pel Tribunal Constitucional dient que no implica unes competències addicionals a les que ja recull l'Estatut, que en tot cas l'Estatut de 2006 sí que parla del català com a una competència exclusiva de la Generalitat. En segon lloc, el concepte de llengua pròpia ha implicat en el desenvolupament legal de Catalunya la garantia d'uns usos institucionals, d'uns usos lingüístics institucionals. És la llengua d'ús de les institucions catalanes. La llengua d'ús, com veurem, entès com a ús normal, ús preferent, ús per defecte, i aquest és un altre significat que es recull en la legislació. I, en tercer lloc, també el concepte de llengua pròpia es vincula amb els mandats de normalització de la llengua, de protecció de la llengua, de difusió de la llengua. I, per tant, també tindria aquesta dimensió més promocional o de polítiques més àmplies de normalització de la llengua en el seu territori i de garantia d'un ús oficial normal. Bé, en aquest concepte, que com dic fonamenta bàsicament les polítiques de signe territorial, ha estat desenvolupat des de l'Estatut del 79 fins a l'Estatut de 2006. L'Estatut de 2006 el que va intentar és donar una base jurídica més sòlida a les polítiques de signe territorial i, d'alguna manera, aquest Estatut de 2006 posava a prova la flexibilitat del marc constitucional espanyol per admetre aquestes opcions de signe més territorialitzador. En aquest sentit, l'opció que fa la Constitució espanyola de 1978, entenc jo, almenys que és una opció lingüística desequilibrada en favor del castellà, però que alhora té una obertura que a través de l'Estatut es podria intentar compensar en el sentit que dèiem al principi de protegir una llengua en el seu propi territori, d'intentar-li donar una primacia enfront d'una llengua dominant, com una llengua molt més àmplia com és el castellà, no dominant només perquè és la llengua oficial de l'Estat, sinó per la seva pròpia situació sociolingüística i la importància que té el castellà en el món. Bé, com dic, l'opció de la Constitució és desequilibrada perquè, a banda que estableix una sola llengua oficial de l'Estat, estableix una opció sí que territorial en les comunitats autònomes monolingües a favor d'aquesta llengua. En canvi, obliga una certa personalitat en les comunitats autònomes amb dues llengües oficials,
perquè el Tribunal Constitucional, en la sentència sobre la llei basca, la sentència de l'any 1986, ja va dir que no es podia excloure l'oficialitat de cap part del territori de l'Estat, i per tant sí que estableix un límit al que seria una territorialitat pura, entesa com a unilingüisme estricte, i a més, com dic, el desequilibri és perquè tampoc la Constitució, tot i que no ho prohibeix, no extén l'exercici de drets lingüístics personals dels ciutadans en relació amb les institucions generals. Per tant, tampoc no hi ha un principi personalista en la relació amb les institucions generals de l'Estat, com trobaríem en altres models, com per exemple el model canadenc, finès o etc. Bé, en tot cas, aquest model era un model bastant obert i el que havia fet l'ordenament català és anar explorant aquestes possibilitats que d'alguna manera s'han vist frenades per la sentència 31/2010 sobre l'Estatut de 2006, en què, tot i que és un pronunciament interpretatiu i alhora interpretable, doncs sembla voler posar un fre a l'evolució cap a un model territorial. I seguint, diguem, algunes visions, algunes advertències que havien fet la doctrina, fins i tot espanyola, més contrària en aquest model català, que a nivell intern és un model clarament acceptat i amb resultats en termes sociolingüístics molt bons en diferents sectors pel que fa a la normalització de la llengua. Bé, quins són una mica els trets generals d'aquest model? Perquè, com dic, intentaré ser breu i si després hi ha preguntes podem concretar. Doncs bé, el principi territorial s'aplica de manera màxima, de manera més clara, en l'àmbit de la toponímia. En l'àmbit dels topònims, a Catalunya, els topònims són només oficials en llengua catalana. I, per tant, el català és llengua única dels topònims, amb l'excepció de l'Aran, de la Vall d'Aran, on el mateix criteri territorial fa que els topònims oficials siguin únicament aranès, occità o la variant que és l'aranès. Aquesta, només com un element a citar, que es van declarar oficials els topònims en aranès abans que la llengua també fos oficial, és a dir, que aquí és una territorialitat fins i tot més enllà de l'oficialitat, perquè fins l'any 2000, de fet fins al anteriorment per llei l'any 1990 ja es va declarar oficial l'aranès, l'occità, però a l'Estatut de 1979 es declarava que la parla aranesa serà objecte de protecció, especial respecte i protecció. I això no va impedir que l'any 1983, ja amb la llei de normalització lingüística, es declarés l'oficialitat única dels topònims en aranès. Bé, aquest aspecte té encara alguns problemes també en relació a l'aplicació que fa l'Estat d'aquests topònims únics en català, en senyalitzacions de carreteres o en altres rètols que estableix l'Estat. És un tema que ha anat evolucionant i sembla que en general es respecta, no sempre però bastant per part de l'Estat, però, per exemple, el que no respecta és la qüestió dels exotopònims. És a dir, quan, per exemple, s'indica en una autopista en territori català, una població també en l'àrea lingüística, molts cops, per exemple, a València, no s'escriu amb l'accent, València en català, sinó, per exemple, en castellà. Pel que fa a l'ensenyament, també la projecció del concepte de llengua pròpia ha portat a una evolució legal en què el català s'ha declarat la llengua normalment emprada en l'ensenyament i llengua normalment utilitzada com a llengua vehicular i d'aprenentatge. Aquest concepte de llengua normalment emprada va estar avalat pel Tribunal Constitucional l'any 1994, encara abans de la Llei de Política Lingüística de 1998, que desenvolupa també aquest aspecte, i s'admetia aquest model de conjunció lingüística, vinculat amb el que explicava abans el Xavier Vila, en aquesta idea d'un principi republicà, de no separació en comunitats també, en què el model de conjunció, el català fos el centre de gravetat d'aquest model. El centre de gravetat com a llengua vehicular, sempre garantint l'aprenentatge de les dues llengües oficials, com també estableix la legislació catalana i també l'estatal, i el tribunal va establir que no existeix un dret fonamental derivat de la Constitució a la tria de la llengua de l'ensenyament i que la competència en la configuració del model educatiu era bàsicament una competència de la comunitat autònoma respectant les bases estatals.
Bé, en base en aquest pronunciament positiu sobre el model, el que va fer l'Estatut d'Autonomia, la llei de política lingüística és incorporar-ho a la legislació catalana lingüística de manera més explícita, i l'any 2006 s'eleva a l'Estatut també aquests principis, incidint una mica més en aquest caràcter territorial, en aquesta territorialitat, perquè es diu que els estudiants tenen el dret a rebre ensenyament en català, d'acord amb l'Estatut. Per tant, el dret a rebre l'ensenyament en català vinculat amb el català com a llengua d'ús normal. Bé, aquest aspecte és matisat en l'ensenyament universitari, on regeix un principi personalista i tant professorat com estudiants poden escollir la llengua d'ensenyament i la llengua d'aprenentatge. Bé, l'Estatut igualment estableix en relació amb l'ensenyament universitari un matís, perquè el dret a rebre l'ensenyament en català també s'aplica a l'ensenyament universitari i, per tant, intenta compensar una mica amb altres manaments com aquests d'ús normal del català que vinculen les universitats i de normalització de la llengua catalana. En aquest àmbit, com ja segurament sabran, tot i que la sentència de l'Estatut de 2006, la sentència de 2010, ratifica els principis interpretatius de la sentència de 1994, el Tribunal Suprem primer, els tribunals ordinaris i el legislador estatal han intentat qüestionar la presència molt majoritària del català com a llengua vehicular, dient que el castellà també és llengua vehicular, i ha obert aquí una escletxa en el model. De moment no és una escletxa petita, perquè el que ha resultat actualment és el reconeixement a alumnes individuals del dret a rebre més classes en castellà, és a dir, una qüestió de les proporcions, que la sentència del Constitucional de fet no determina, per tant és molt qüestionable que els tribunals ordinaris determinin proporcions en l'ús de les llengües vehiculars, que és el que està succeint, però, com dic, són casos de moment particulars, però amb algun matís, perquè s'està avalant que la tria d'un estudiant pugui fer canviar la llengua del seu grup, de la seva classe. Per tant, també aquí hi ha una qüestió que es podria parlar molt des del punt de vista territorial i personal, com també el dret d'una persona no pugui obligar a canviar tota la llengua del grup. En l'àmbit dels mitjans de comunicació s'estableix també el principi de llengua pròpia com a llengua d'ús normal, ús normal i preferent. El concepte és llengua preferent. Aquest concepte de llengua preferent és anul·lat per la sentència del 2010 i s'aplicava per la legislació de manera directa als mitjans i a les administracions, llengua d'ús normal i preferent, i implica que en els mitjans institucionals dependents de la Generalitat s'utilitza el català, la qual cosa es pot connectar amb la legislació estatal que estableix un manament de protecció de la pluralitat lingüística, que en la mesura que en els òrgans, en els mitjans estatals i privats de llicència d'autorització estatal s'utilitza el castellà, es compleix una funció de servei públic molt important amb l'ús del català, amb aquesta política de cita territorial en l'ús del català en els mitjans institucionals. Igualment, a partir de la llei de política lingüística s'introdueixen noves tècniques d'intervenció, com són les quotes lingüístiques en els mitjans de concessió o llicència de competència de la Generalitat, i, per tant, també s'extenen als mitjans, privats, aquestes obligacions d'ús del català, amb tota una sèrie de requisits molt concrets que ara no entrarem. En l'àmbit de les administracions, que potser és el més interessant, perquè sí que normalment una política territorial es plasma molt o bé en un unilingüisme o bé en un ús preferent de la llengua en l'àmbit de les administracions, doncs aquí el que s'observa és una gran coherència en tota l'evolució legislativa que hi ha hagut a Catalunya, perquè ja l'any 1980, és a dir, abans d'aprovar-se la primera llei de normalització lingüística del 83, ja un decret del Consell Executiu, del Govern de la Generalitat del 1980, ja va establir el català com a llengua d'ús normal de les administracions catalanes. Llengua d'ús normal en tots els documents, els procediments, amb la garantia que els ciutadans que ho demanin siguin atesos en castellà i rebin també impresos en castellà. Aquest criteri es va ratificar amb la Llei de Normalització Lingüística de l'any 83, però
no ho regulava de manera molt explícita, deia que és la llengua pròpia de l'administració, i va ser un decret de l'any 1987 que també va tornar a recollir aquests criteris de llengua d'ús normal i d'atenció als ciutadans, és a dir, de garantia del principi personalista en l'atenció als ciutadans que demanin ser atesos en castellà. Els mateixos criteris s'incorporen a la llei de política lingüística i l'Estatut, en els articles 50, d'alguna manera ho torna a repetir, i ha estat la sentència de l'Estatut la que d'alguna manera ha vingut a qüestionar un criteri de llengua pròpia com a llengua d'ús normal, l'ús habitual, llengua per defecte, que havia estat, com dic, reiterat per tota la legislació anterior. Bé, és bastant ara difícil d'explicar en poc temps, perquè crec que deu estar previst que en 5 minuts màxim acabi, però la qüestió bàsica que estableix la sentència és que no es pot fer un desequilibri a través de l'Estatut entre les dues llengües oficials. És a dir, la sentència erosiona el concepte de llengua pròpia, clarament en aquest àmbit administratiu, venint a dir que si les dues llengües són oficials, les dues han de tenir un ús normal i d'alguna manera estableix aquest ús normal. Ara bé, sembla desprendre's de la sentència que en l'àmbit del funcionament intern de les administracions és possible continuar aplicant exactament el mateix criteri i en l'àmbit de l'atenció als ciutadans doncs és una miqueta també difícil d'interpretar, i aquí han intervingut els tribunals ordinaris, què vol dir que no es pot subjectar càrregues als ciutadans que decideixin ser atesos en una altra llengua, en llengua castellana, en una altra no, perquè sempre la tries entre les llengües oficials. Aquí hi ha algunes interpretacions dels tribunals ordinaris que han vingut a reinterpretar la sentència amb criteris poc coherents, perquè el que estan fent és analitzar alguns reglaments lingüístics que han aprovat les diputacions provincials o que han aprovat ajuntaments, entre altres l'Ajuntament de Barcelona, i veient si estan establint un desequilibri entre les llengües. Clar, el criteri utilitzat, com dic, a vegades és bastant difícil d'entendre, perquè quan hi ha un desequilibri i quan no. A més, el mateix Tribunal Constitucional ha dit que a vegades no esmentar el castellà no vol dir que se l'estigui excloent. En tot cas, ha obligat a reformular alguns d'aquests reglaments lingüístics locals, però fins ara tampoc no ha implicat un canvi en les pràctiques lingüístiques de les administracions que continuen funcionant normalment en català i atenent els ciutadans que ho demanen en castellà. Per tant, com dic, la pràctica real tampoc ha vingut afectada. Tot i que, per exemple, l'Ajuntament de Barcelona, que va tardar moltíssims anys a aprovar el seu reglament lingüístic, el va aprovar, crec que el 2011, quan la llei de normalització de política lingüística ja ho ordenava el 98, doncs realment no és molt bona notícia que immediatament sigui impugnat. A més, una altra qüestió que cal tenir en compte com a problema en l'aplicació de la territorialitat per la pròpia Generalitat és que no només les administracions territorials, sinó també institucions que en depenen, els concessionaris, òrgans vinculats als ens locals, etc., també queden subjectes per la llei de política lingüística a les mateixes obligacions d'ús del català, a les obligacions en els seus serveis, en els seus documents, etc. I aquí sí que hi ha tot un àmbit on poden haver-hi més escletxes també en aquest ús normal del català, en l'àmbit administratiu, quan, per exemple, en les contractes, en les concessions, no s'estableixen clàusules lingüístiques o bé no hi ha un control tampoc en el compliment d'aquestes clàusules lingüístiques. Tot i que, de fet, hi ha hagut avenços molt, molt importants. Jo només puc esmentar el bar de la meva facultat de Dret, una de les facultats potser on la presència del català, d'acord amb aquest sistema, que el professorat tria la llengua, ha anat avançant, però no supera el 50%, doncs el bar de la facultat, evidentment, com a concessionari del servei, ha costat, però actualment retola el menú, tot és en català. És en català. A vegades pot haver alguna falta, podem dir, però sí que s'ha avançat. Pel que fa... Jo crec que els sectors, seria una mica aquest repàs, anant ja a conclusions i després podem fer algunes preguntes, si vostès volen. Diríem que l'ordenament lingüístic català ha intentat explorar en aquest equilibri entre territorialitat i personalitat
al marge que deixa la Constitució espanyola. Jo crec que no és tant això, territorialitat en sentit estricte, a més, com ha comentat ja el Xavier Vila, el que s'ha volgut és fer un model generalitzable, és a dir, que no s'observen les diferències entre el reglament lingüístic d'un dels municipis que ell ha dit on hi havia més parlants de català i el reglament lingüístic d'un altre municipi. Si hi ha diferències seran en tot cas mínimes, seran mínimes perquè s'ha intentat establir uns models uniformes. A nivell de les universitats també poden haver diferències en els percentatges o actualment en algunes qüestions més de multilingüisme, però també el model tendeix a ser uniforme. Però el que s'ha intentat, com dic, és buscar una simetria jurídica en favor de la protecció de la llengua pròpia i, sobretot, aquesta simetria s'ha fet identificant uns àmbits, unes funcions on aquesta llengua ha de ser reforçada perquè arribi a ser d'alguna manera llengua necessària. Això enllaçaria amb les formulacions de Bastardes, també, col·laborador, de dir perquè la llengua es normalitzi ha de tenir uns àmbits, unes funcions on sigui necessària, tendencialment exclusiva, prevalent, preferent, etc. I amb això s'ha intentat contrapesar una dinàmica lingüística que pugui afavorir la llengua dominant, la llengua més forta, que a nivell de l'Estat i a nivell general és el castellà. També és un model que, a través de l'ensenyament, ha buscat que el català sigui una llengua de tots. Això és un lema que hi ha hagut molt antic, i que tothom pugui accedir al coneixement del català. Això també hi ha tota una progressió en la legislació que es demostra aquesta voluntat i arriba a l'Estatut intentant declarar el deure de conèixer el català, que també ha estat reinterpretat pel Tribunal amb la conseqüència que, de fet, segons el Tribunal Constitucional, el català té una situació jurídica inferior en el seu propi territori que el castellà, perquè només el castellà hi ha el deure i el català no el té, per tant, veiem aquestes tensions, però amb aquest objectiu que es pugui arribar a ser conegut per tothom, també perquè sigui una llengua compartida. Una llengua compartida, alguns diuen d'una comuna. Bé, de fet, la sentència 31/2010, com dic, és un revés, és un cop, diguem, en aquest intent de reforçar aquests elements territorials, però també, al ser una sentència tan general, en alguns aspectes ambigua, no ve a revisar tota la jurisprudència més favorable en ensenyament o en funció pública, per exemple, la que avalava el coneixement del català per part de tots els funcionaris de Catalunya, i tampoc és una llei que, diguem, afecti a les lleis actualment en vigor. Aquí hi ha tot un debat, però la llei de política lingüística, la llei d'ensenyament, són lleis que estan en vigor i, com dic, hi ha reinterpretacions que afecten a casos particulars per part dels tribunals ordinaris. Bé, jo amb això gairebé ho deixaria aquí, per donar temps per al debat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Eskerrik asko. Ez dakite, egia da, denboraz nahiko ez du gabiltza, hemen 5 minuturen kartela ezin genolako erakutsi. Ez dakite galderarik edo bakazuen, hauei bain egiteko, zeia konexioa etengo dugu, eta bain, hitz eman behar diogu jain igori, apuraria Euskal Herriaz eta gure araubideaz, eta amengo legeaz hitz egiteko, ez dakite... Bai. Esan zuten. No hi ha preguntes? Hombre, segur que sí tenim. Bai. Nik galdetu nahi nien, hitz egin dute berezko hizkuntza administrazioan, ikustu dute guk komunitate autonoman zaila daukagu neurri halako irizpide orokor bat hartzeko. Orduan galdetu nahi nien, haiek bereizketa positiboa egin badute, urte hauetan, galdetu nahi nien adibideak eman, ahal izan ezkero, esan dezatela nola erantzun duen Espainiako legediak eta auzitegiek nola erantzun diete bereizketa positiboei. Baina esan nahi dute pixka bat zehatzago, berezko hizkuntza eta halako neuri orokorre, ez neuri orokorrak, eta pixka bat zehatzagoak. Bai, gaztelaniaz esango diet. Eba? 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 Sí, hola. A ver, que has hablado del concepto de lengua propia y, las discriminaciones positivas que sean...
A ver, el concepto de lengua propia, las discriminaciones positivas que se han hecho y a ver eso qué respuesta ha tenido por parte del gobierno de los tribunales españoles. Igual casos más concretos, ¿no? de políticas de discriminación positiva y a ver qué respuesta ha tenido. Si te pido muy breve, porque andamos muy justos de tiempo. Bueno, a ver, poco ¿Puedes hablar en catalán, concepto que carece de efectos jurídicos. Y esto aún se repite cuando, como digo, es un concepto jurídico desde el Estatuto de 1979, ¿no? A ver, la interpretación que hace el Tribunal Constitucional es decir que el concepto de lengua propia también es un concepto que obedece a una realidad sociolingüística, es la lengua que se ha creado en el territorio, pero también intenta decir que es un concepto básicamente descriptivo, pero como digo, no va en contra de la existencia de unas leyes que están definiendo qué es lengua propia y que son leyes en vigor. Como casos concretos, a ver, de hecho, algunos son anteriores a la sentencia del Tribunal sobre el Estatuto, porque habíamos tenido algunas sobre los reglamentos de las universidades catalanas, los reglamentos lingüísticos, sobre los colegios profesionales, etcétera, ¿no? Aquí lo que se está diciendo, bueno, a veces es que no se puede describir, ¿no?, como si fuera la única lengua, por ejemplo, de la documentación, la única lengua de trabajo, la única lengua de los impresos, diciendo, es decir, la cuestión es hasta dónde puede llegar este desequilibrio. Afecta... Lo más curioso, por ejemplo, es que entre unas sentencias, esta de los reglamentos de las universidades, las de la Diputación de Lleida y la del Ayuntamiento de Barcelona, a veces no hay coincidencia. Es decir, qué norma se considera que crea un desequilibrio injustificado y qué norma no. Es decir, depende de cómo se redacte, ¿no? La publicidad institucional será en catalán, pues a veces esta norma en unos casos pasa como legal y en otros casos dicen que no. Y es una cuestión a veces de cómo está redactado, es decir, no se cuestiona una práctica de uso normal, sino si la redacción se considera que está excluyendo o no al castellano. Es decir, esta sería un poco la cuestión. En el ámbito de la atención a los ciudadanos, como he dicho, hay una, que solo es una en este caso, del reglamento de la ciudad de Barcelona, que dice que en virtud de la doble oficialidad el ciudadano no tiene que solicitarlo, sino que si habla en una lengua, el ayuntamiento tiene que entender que está solicitando ser atendido en esta lengua. Pero bueno, esto es un criterio que dice la sentencia que es contrario a lo que dice el decreto de 1987. Que es decir, que en principio el funcionario no tiene que cambiar automáticamente de lengua porque el ciudadano hable en castellano, porque justamente es una medida que va en esta línea de favorecer el conocimiento como mínimo pasivo del catalán por parte de toda la población. Es decir, que la población, igual que un poco en las universidades, se vea expuesta a las dos lenguas y se vea expuesta a la lengua catalana que quizá por su entorno sociolingüístico, la ciudad que vive o por su familia, etcétera, no tiene tanto contacto con la lengua catalana. Pero como digo, son cosas bastante de detalle de cómo están redactados, yo sé, la redacción de los documentos, la publicidad institucional, las normas, incluso el boletín oficial, la publicación de las normas internas, bueno, normas de tipo de normas de rango inferior, pues decir que bueno, no se puede hacer un uso único del catalán. A nivel de educación, pues aquí ya es mucho más complicado porque es toda esta línea doctrinal que se acaba de iniciar y que entra en una cuestión de los porcentajes, y aquí sí que es muy, bueno, es cuestionable, ¿no? Porque no va tanto por la cuestión de la lengua propia, sino que aquí se ha reinterpretado el concepto de lengua vehicular, diciendo que en la medida que el Tribunal Constitucional dice que también el castellano es vehicular, esto comporta un derecho a que sea vehicular por parte del estudiante o de sus padres, ¿no? Y claro, aquí ya es una cuestión, bueno, distinta, ¿no? Y que parece cuestionable porque primero se aplicaba al alumno y ahora, como digo, se ha aplicado a su grupo clase. No sé, es que se tendría que mirar estas sentencias, os puedo hacer llegar también las referencias, porque son cuestiones muy de detalle, ya digo, en función de cómo el juez interpreta que la redacción está excluyendo de alguna manera la lengua, a una de las lenguas oficiales, ¿no? En este caso al castellano.
y a veces, como digo, aunque no lo nombre, considera que no lo excluye. Y es así. Eskerrik asko. Bueno, principios aurrera egingo digu. Bueno, Xavi, Eva, eskerrik asko, muchas gracias. Eta, bueno, guke aurrera egingo dugu, eta oain hirugarrenaren Iñigori emango diogu hitza. Bueno, esan bezala, orain bagatoz ja Euskal Herrira, eta orain aztertu beharko genuke, bueno, ze aukera edo muga juridiko dugun gurean, udal administrazio mailan Euskari lehentasuna emateko, ezta? Bueno, gurean, eremu batzuetan, Euskal Autonomia Erkidegoan, eta Nafarroako eremu batean Euskara ofiziala da, eta egia da hor, normalean edo pertsonaltasun printzipio aplikatzen dela. Ez da, horrek ere, zailtasuna sortzen dizkiola, gure hizkuntzari lehentasunezko hizkuntza izateko. Horre bakarrik ez, lehen ere sarran aipatu du, nik uste dut hori presente izan behar duela, eta ebaren itzaldi entzun osten ere ikusten dugu, bueno, beste indar batzuk ere badaudela hor gurea eta gurea bezalako hizkuntzei lehentasunezko izaera ematen zaienean hori guztia galgatzeko, gure kasuan, zen esan dut, azkenengo urtean Espainiako gobernuak egin duen ordezkaria, bueno, nahiko sutsuari da, erabaki horien guztian kontra eginez, Katalunian ikusi dugu, hori konstituzionala izaten dela, bueno, burate hori notu izaten nahi duena, eta, bueno, beti ere, gogoraz nahi digute, ez Damoklezen espata beraien eskuetan dagoela, ez da, uste dut badala, berresteko askotan ezten da, bueno, hizkuntza gatazka azkenean, botere gatazka dela, eta estatuak oso argi daukala hori. Hala ere, bueno, gatozen gurera, hitz egin dugu, bueno, pertsonaltasun printzipioa, eta, bueno, Iñigori planteatu genizkion galdera etako bat hori izan, aber, pertsonaltasun printzipio honek ea errotik baztertzen alduen, bueno, berezko hizkuntzari, gure kasuan euskarari, nolabaiteko lehentasuna eskaintzeko aukera, ea juridikoki, ikusi dugu aukeran dirik ez dagoela, baina baldagoen biderik hizkuntza politika lurraldera azteko, kasu honetan arnazgunen barruan kokatzen udaletan, ze proposamen egin genezake jardunaldi hauetatik, eta egia da horri guztiei lotu nahi diogula, bueno, Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez, Eusko Legebiltzarrean, orain udal lege proiektua aztertzen ari direla, eta egia da horre badugu kezka. Dugu kezka azkenean, bueno, proposamen horretatik ze lege atarako dan, kezka dugu ea benetan lege horrek babes nahikoa eskiniko dien udalerri euskaldunei. Bueno, galdera asko, eta bueno, horretarako dakagu Iñigo Urrutia, aski ezaguna, bueno, bere EHUko irakaslea, eta bueno, bere ikerketara emuak, hizkuntza eskubideak, gutxiengoen eskubideak, kongianezko eskubideak, ez dute aipatzekoa da, bueno, bere ikerketa nagusia, alegia tesia izan zen hizkuntza eskubideak eta Euskal Herriko hizkuntza sisteman, eta bueno, 11 artikulu jorratu du horren inguruan, Lengua eta aldizkarian berak egiten du Euskal Autonomia Erkidegoari buruzko kronika, eta beste hainbat aldizkarietako redakzio kontseiluko kide ere bada, hizkuntza eskubideen behatokiaren, zaingo batzordearen kide ere bada ziratik, eta jardunaldi hauetan batzorde akademiko kide. Hortaz, Iñigo, zurea da hitza, galdera hauei guztiei erantzuna ematen diezun. Bai, tuten da, bueno, mila esker, Paula, aurkezpenagatik, saiatuko naiz berandu da, beraz, saiatuko naiz azkar, hemen, entzuten da? Bai, entzuten da, bai. Hemen, aipatzen dizkizuedan, 3 gako hauei konponbide bat bilatzen, bai. Lehenbiziko gakoa izango litzatekia lege aterkirik alden, soziolinguistikoki euskaldunenak diren udalerrietan euskarazko funtzionamentua babesteko, hori izango litzateke abia puntua. Saiatuko naiz aipatzen bereziki jurisprudentziari begira eta bueno, dauden epaiei begira zelako erronkak dituzten bereziki udalerri euskaldunek eta zelako muga juridikoak planteatzen diren, eta halakoetan beti zerbait proposatu behar denez, bueno, ausardiaz joko dut eta proposamen batzuk egitera ausartuko naiz, ez bai? Momentu honetan tramitatzen ari den udal lege proiektuari buruzko nola, ze jasotzen duen aipatuko dizuet eta nola hobe daiteken, nola hobe zitekeen apur bat aipatu helburuari begira, eta baita ere ausartuko naiz hortik aruntzago juten eta egungo ordenamentu juridikoaz gaindi, zer proposa diteken nola bereziki udalerri euskaldunen egoera, erabilera, euskararen erabilera normala, normalizatua, babes egoki bat bilatzeko, ez?
Bueno, abia puntua konstituzioan jarriko dugu, dekizuten moduan, konstituzioan 3. artikuluak gaztelera ezagutzeko bete beharra ezartzen du eta erabiltzeko eskubidea. Konstituzioaren sistema, konstituzioa jaso duen hizkuntza sistemari erreparatuta esan ditekena da termino estrukturaletan edo termino orokorretan gazteleraren aldeko desoreka bat ezartzen duela konstituzioak. Hori, ebak aipatu du, gaztelera dun eremu geografikoetan, gaztelera ofizial bakarra duten autonomia erkidegoetan, lurraldetasun printzipioa aplikatzen da. Aldiz, berezko hizkuntza dun eremuetan, gure kasuan, Katalunian eta abar, pertsonaltasun printzipioa aplikatzen da. Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroan partzialki, hizkuntza ofizialtasun bikoitza aplikatzen da. Eta horrek berez dakar norbanakoari eskubide bat aitortzen zaio beraz, eta da hizkuntza ofizialen artean aukeratzeko eskubidea. Lurraldetasun printzipioa ez dago aplikatzerik, euskarari ezin zaio aplikatu lurraldetasun printzipioa. Euskara hizkuntza ofizial bakarra izango duen lurralderik ez dago ezartzerik konstituzioaren sistemari begira. Eta gero bada ere 3. ezaugarri bat eta da estatuko egitura politiko eta administratibo zentraletan, bereziki Madrilen, elebakartasuna aplikatzen da ia erabat. Badira salbuespen batzu, senatuan, eskatzeko eskubidea, balia diteke, hizkuntza ofiziala balia ditezke, erregistroak ere baliatzen badituguan, badira olako nolabait extraterritorialitateari buruzko olako zera batzuk, olako kasu batzuk badira, baina esan diteke estatuko egitura zentraletan euskara erabiltzea ez dagoela, bai, orokorrean. Egoera honek oinarri juridikoa du, baina badu bere isla soziolinguistikorik ere. Estatuko botere publiko zentraleekin euskara jakitea ez da erabilgarria. Eta autonomia erkidegoan dauden botereekin harremanak izateko, euskara jakitea ez da ezinbestekoa. Beraz, horrek, nolabait, bidegurutze baten atarian jartzen gaitu. Zein da normalizazio prozesuaren helburua. Askotan, honi lotuta edo galdera honi erantzuna bilatzen zaio, elebitasuna izango baliz bezala, edo elebitasuna jartzen da nolabait normalizazio prozesuaren helburu bezala. Hau da, bi hizkuntzak, jenteak, bi hizkuntzak ezagutzea, eta baita ere, bi hizkuntzak baliatzeko gaitasuna izatea. Nire ustez, helburu honek, horrela planteatutako helburu honek, inflexio puntu batera eraman gaitzake, baina bi hizkuntzak erabiltzeko gaitasuna izanik zergaitik erabiliko dugu euskara eta ez gaztelera. Euskara eta gaztelera nolabait bizitasun etnolinguistiko oso desberdinak dituzte. Hizkuntza eskaintza hizkuntza batean eta bestean ez dira parekoak, mediari begira, aisialdiari begira dauden zerak, hor hizkuntza erabilerak erabat desberdinak dira. Gizartea elebiduntzea iruditzen zait ez dela nahikoa, hizkuntza ofizialen artean dauden desorekak orekatzeko, hizkuntza erabilpenean hainbat faktorek dutelako eragina. Hizkuntza politikaren helburu gisa, hizkuntza liberalismoa hartzea edo norbanako bakoitzak nahi duen hizkuntza erabiltzea niri zalantzak sortzen dizkit. Bi hizkuntzen arteko aldeak horren nabarmenak diren kasu honetan. Bata hizkuntza ez normalizatua da, euskararen kasua, eta bestea funtzionalki erabatekoa eta indartsua den kasuan, gaztelerazko kasuan. Abia puntua beraz, hizkuntza elkarteek ematen diote bizitasuna edo vitalitatea hizkuntzari. Hizkuntza politikak beraz nire ustez bi perspektiba hoiek kontutan hartu beharko lituzke. Batetik perspektiba individuala, hau da eskubideak aitortu behar dira eta hizkuntza eskubideak bi hizkuntzei lotuta eskubide horiek bermatu behar dira, baina neurri berean ikuspegi kolektibo bat ere badu hizkuntzak. Dimentsio sozial bat. Beraz, euskara edo euskarazko giza elkartea indartzea ere hizkuntza politikaren helburua izan beharko litzateke, eta honek lege estaldura behar du. Bi perspektiba hauek individuala, hizkuntza ofizialtasun bikoitzari lotutakoa eta perspektiba kolektiboa, lurraldetasunari lotutakoa, nire ustez biak osagarriak dira. Beraz, proposatzera natorrena da, egungo
paradigmak osatu behar direla. Hizkuntza askatasun hutsetik jauzi egin beharko genuke berezko hizkuntzaren eremu funtzionalak indartze aldera. Hau da, euskararen garapen normalizatua lortzeko, hizkuntza funtzioak eta eremuak bermatu behar dira. Eremu hoiei babes juridikoa eskaini behar zaie, ingurumen zuzenbideak lurraldeei babesa eskaintzen dionaren antzea. Beraz, norbanakoak euskalduntzetik, eremuak ere euskalduntzera jauzia egin beharko litzatekela iruditzen zait. Euskeraz jardungo duten eremuak bermatu beharko liateke, bereziki toki administrazioan, eskolan eta Katalunian jorratu duten bideari begira. Juridikoki bada hau egiterik. Bueno, Euskal Autonomia Erkidegoan pertsonaltasun printzipio aplikatzen da, ezaguna denez, ofizialtasun bikoitza, bi hizkuntzak ofizialak dira, eta beraz hizkuntza aukeratzeko eskubidea aitortzen zaie hiritarrei. Lurraldetasun printzipiorik, esan dugun moduan, ez dago aplikatzerik, euskarari ezin zaio aplikatu, lurraldetasun printzipioak. Lurraldetasun printzipio, hizkuntza aukeratzeko eskubidea aitortzen duen sistema batean, zailtasun juridikoak sortzen dira hizkuntza politika lurralderazteko edo lurraldetasun printzipioa hurbiltzeko, baina iruditzen zait nolabait gaur egungo sistemak ere ez duela errotik baztertzen, nolabait hizkuntza bati nolabaiteko lehentasuna emateko aukera. Bide horretatik abiatu zen Euskararen legearen 8 artikulua, eta, komentatu da lehenbiziko zerak, itxaldiak horri buruzko zera batzuk egin ditu, eta beraz ez dizuet errepikatuko. Euskararen legeak egin zuena izan zen nolabait norbanakoen hizkuntza eskubideen planoa ezarri, eta hor bi hizkuntzetatik bat aukeratzeko eskubidea aitortu zitzaien norbanakoi, eta gero administrazio jarduerei begira Euskararen legeak egin zuena izan zen erregimen orokor bat ezarri, eta erregimen berezi bat. Erregimen orokor hori, nolabait sistema orokorra izango litzateke, bi hizkuntzak baliatzea, bi hizkuntzen erabilera elkartua, bi zutabeetako sistema. Hori da, administrazioa berez bi hizkuntza baliatu behar dituzte, bi hizkuntzak elkarrekin, baldin eta interesdunak ezpadu hizkuntza bat erabil dadila eskatzen. Beraz, administrazioak berez bi hizkuntza baliatu behar ditu, norbanako parte hartzen duen norbanakoak gaztelera edo euskararen alde egiten badu, administrazioa hortara egokitu beharko litzateke. Baina erregimen berezi bat ere ezarri zuen eta zan euskara hutsezko jarduerari bide ematen ziona. Hor daukazute 8 artikuluak ze esaten zuen, eta baita ere ezaguna da Konstituzio Auzitegiak konstituzioz kontrakotzat deklaratu zuela artikulo ura. Artikulo hark egite zuena zan toki administrazioei, egoera soziolinguistikoak bide emanda, beraz zera bat euskaldunak diren udalerrien kasuei begirako artikulo bat zan, eta bide ematen zitzaien udalerri horiei, hor dakazute, euskara bakarrik baliatzea. Euskara bakarrik erabili ahal izango dutela, zate zuen 8 artikula. Konstituzio Auzitegiak konstituzioz kontrakotza jo zuen artikulo ura. Ze irakurketa genezake, konstituzioaren aginduz, hizkuntza bat baztertzea ez da posible, modulatzaileen beharra, nolabait normalean erabiliko den hizkuntza, halako zeak jarri beharko liateke, baina epaiak ez zuen aderazi bi hizkuntzak elkarren ondoan etorri behar direnik. Nolabait, hizkuntza bakar baten erabilera zilegia da. Ondorenez, gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoan daukagun sistema bakarra, da erabilera elkartua eskatzen duena. Bi hizkuntzak elkarrekin etorri behar dute, dena dalako hori baliozkoa legearen araberakoa izateko. Legeak hain zuzen norbanakoak espadu hizkuntza baten erabilera eskatzen, bi hizkuntzak baliatu behar dituzte administrazioek. Hori da gaur egun gure legediak agertzen digun sistema bakarra. Sistema hori zurrunegia da euskaldunenak diren gune soziolinguistikoentzat. Euskara izatez gune horietan komunikaziorako tresna eraginkorra da gazteleraren laguntzari gabe. Beraz, euskara hutsezko jarduerak momentu honetan lege babesi gabe daude eta euskararen legea zurrunegia bihurtzen da testuinguru hortarako.
horietarako, bai. Katalunia eta Galizian zelako jurisprudentzia izan da honen inguruan. Hor daukazute Galiziaren kasu bat, aspaldikoa da, baina jartzen duena da, cabe que por ley autonómica resulte un uso prioritario del gallego. Uso prioritario del gallego. Siempre que se respeten los límites que representa el modelo lingüístico constitucional y, por tanto, el derecho de todo ciudadano a usar el castellano. Kataluniaren kasuari begira, el bilingüismo no supone la obligación de todas las administraciones públicas de producir en las dos lenguas la totalidad de sus actuaciones. Beraz, dana ez dago esertan egiterik bi hizkuntzatan. Hori aukera bat da, hain zuzen euskararen legeak gaur egun ezartzen duen bidea hori da hain zuzen. Jurisprudentzia hori ez da aplikagarria gertatu Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroan ez da ere. Legearen indarrez, erabilera simetrikoa dalako gure arau nagusia, bai? Eta epaitegiek jurisprudentzia ikaragarri murriztailea esarri dutelako Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan, eta bereziki UEMako udalerriei begira. Hor dauzkazute adibide batzuk. Euskara hutsezko udal jarduerak konstituzioz kontrakotzat dira, eta horrek, dio, auzitegiak, convierten inoperantes las manifestaciones de la contestación a la demanda acerca de que se mantiene la posibilidad de relacionarse en castellano con el ciudadano que así lo requiera. Euskeraz bakarrik ez dago ezer egiterik, sententzia honen arabera. Beste bat, el fomento y desarrollo del uso del euskera no es competencia de los municipios. Hainbat sententzia daude hau esaten dutena. Beraz, udalerriek ez dute euskararen erabilera arautzerik. Como especie de cláusula de salvaguardia se reconoce el derecho a ser atendido en castellano. Cláusula residual y sin contenido real alguno cuando previamente se está indicando que más del 90% de los vecinos son vascoparlantes. La expresión al menos en euskera, ordenantza batean, la expresión al menos en euskera supone que bastará con que se utilice esta de donde nuevamente queda en evidencia la intención de suprimir el habla y la grafía española. Hori da gaur egun aplikagarria dugun jurisprudentzia autonomia erkidegoan. Badira gehiago, baina berandu da. Ideia nagusia zein da? Momentu honetan jurisprudentzia honi begira, eta daukagun legislazioari begira, udalerri euskaldunak babes gabe daude. Eta nolabait egoera juridikoa berez ezegonkorra da. Azken pausua, nolabait jurisprudentzia honen azken pausua izan da, estatuko gobernu eskuordeak edo gobernu ordezkariak UEMako udalerriei egin dion eskaera, azken eskaera, eta izan da, legearen aginduz, erregimenaren legearen aginduz, udalek behartuta daude onartzen dituzten aktak eta akordioak estatuko administrazioko ordezkaritzara bialtzeko beharra dute. Udalerri euskaldunetan naturaltasunez euskera erabili eta aktak euskeraz baldin badaude horrela bidali izan zaizkio zerari, gobernu eskuordeari. Ze esan du auzitegiak honen inguruan? Lekeitiko kasuan. Sententzia da uztailaren 2014ko uztailaren 11koa. En las relaciones interadministrativas, el legislador, euskararen legea, ha dejado claro que las notificaciones se hagan en ambos idiomas. Beraz, euskarazko jarduerak, lege estaldurarik, lege babesik, lege aterkirik ez dute. Nik uste dut, badagoela beste modu bat interpretatzeko, nolabait gai honi edo beste irtenbide juridikoren bat biladakiokela. Hain zuzen, hor hiru argumentu aipatzen dizkizuet. Eskualde edo eremu urriko hizkuntzei buruzko Europako karta, o da Karta Europea de las Lenguas Regionales o Minoritarias, Espainiak ratifikatu zuenean karta hori konpromiso batzuk hartu zituen. Eta 9.2 artikuloko konpromisoa da, no rechazar la validez de los documentos jurídicos elaborados dentro del ámbito del Estado por el solo hecho de que estén redactados en una lengua regional o minoritaria. Beraz, artikulu hau iruditzen zait estatuko ordezkariak, gobernuko ordezkariaren zerak jarrera ez duela artikulu hau errespetatzen. Beste argumentu bat, administrazioek hizkuntza ofizialetan jasotzen dituzten dokumentuak onartzeko beharra dute. Hizkuntza aukeratzeko eskubidea norbanakoei dute, baino ez administrazioek. Eta bada ere beste sententzia bat, 50/89, eta arek, sententzia arek esaten zuena zen, autonomia erkidego batean, katalaneraz
dokumentua landu eta beste autonomia erkidego batera dokumentu hori bidali behar bada, katalanera egin daiteke, baldin eta bigarren autonomia erkidego horretan katalanera ere hizkuntza ofiziala bada. Beraz, hizkuntzen, nolabait, autonomia erkidego bietan hizkuntza ofizial berdina badaude, hizkuntza bat bakarren erabilira ez dauka jurídicoki arazorik. Exigir en estos casos la traducción de los documentos al castellano supone desconocer la existencia de una lengua que en esa comunidad autónoma tiene igualmente carácter oficial, lo que constituye una vulneración del artículo 3 de la Constitución eta barrez. Bueno, banoa, bukatzen, iruditzen zait hizkuntza bat bakarrean burutzen diren jarduerak erabat legezkoak direla. Konstituzioaren planoan, edo konstituzio auzitegiak egin duen irakurketaren arabera, hori nik uste zilegia dela. Egia da, ebak aipatu digun moduan, paradigma berriak sartu dituela konstituzio auzitegiak, eta momentu honetan, 2010 urteaz geroztik, bi hizkuntza ofizialen arteko saiestezineko orekaren printzipio ezarri du konstituzio auzitegia. Gazteleraz da, el principio del equilibrio inexcusable entre lenguas oficiales. Hor daukazute, konstituzio auzitegiak honi buruz esan duen. Esaten duena da, autonomia erkidego batek, bere lege bidez, ezin diola hizkuntza bati preferentziarik eman. Bi hizkuntza ofizialak berez parekoak dielako. Nolabait, konstituzio auzitegiak egin duena izan da, Kataluniaren sistema, Katalunian aplikatzen den sistema nolabait katalen aldeko joera bat dauka. Hizkuntza propioaren kontzeptutik tiraka egin dute katalanaren erabiliaren alde. Konstituzio auzitegiak hori neutralizatu egin du 2010 horretan. Egia da eta ebak ere aipatu du salbuespenak ezartzen duela, saiestu ezineko orekaren printzipioa konstituzio auzitegiak berak malgutu du, eta jartzen du sin perjuicio de que el legislador pueda adoptar las adecuadas y proporcionadas medidas de política lingüística tendentes a corregir, de existir, ikusi zelako, konnotazioa daukan, sententzia berak, situaciones históricas de desequilibrio de una de las lenguas oficiales respecto de la otra, subsanando así una posición secundaria o de postergación que alguna de ellas pudiera tener. Nolabait, konstituzio auzitegia beraz esaten diguna da bi hizkuntza ofizialak, berdin ofizial izanik, nolabait autonomia erkidegoak ezin diola bati lehentasunik eman, hori da printzipio nagusia, baino salbuespen bat ere esartzen du, eta salbuespen honetan oinarrituz, iruditzen zait, badela, nolabait hizkuntza bati lehentasunik emateko. Berezko hizkuntzaren aldeko tratamendu asimetrikoak, posible izan ditezke, eta, neurri asimetrikoek nolabait frogatu behar dute, beharrezko neurriak direla eta proportzionalak direla. Baita ere beste arazo bat, sortu berri den beste arazo bat da, jakinarazpenak bidali behar zaizkionean, interes dunei, ez dagoela, nolabait, behartzerik pertsona hori, bere hizkuntza aukerak eta zein den adieraztera. Ez dago, esaten du, las entidades públicas, instituciones y empresas pueden utilizar la lengua catalana con normalidad, beraz euskara normaltasunez erabil daiteke, sin perjuicio de poder utilizar también con normalidad el castellano en sus relaciones internas, en las relaciones entre ellas y tal. Siempre que se arbitren los mecanismos pertinentes para que el derecho de los ciudadanos a recibir tales comunicaciones en castellano pueda hacerse efectivo sin formalidades ni condiciones que redunden para ellos en una carga o obligación que les constituya en posición de sujeto activo. Beraz, sententzia honek edo paragrafo honek egiten duena da bide ematen digu bi gauza desberdintzera. Barne erabilera, udalaren barnean sei hizkuntza erabil daiteken, eta kanpo erabilera jakinarazpenak bidaltzerakoan sei hizkuntza erabil daiteken. Barne erabilera katalanera normaltasunez balia daiteke, baina kanpo erabilerari lotuta hiritarraren hizkuntza aukerak eta errespetatu behar da. Gauza da, sententzia honen arabera, hiritarrak ez daukala beharrik guri adierazteko zein den berak nahi duen hizkuntza. Hori da arazo bat. Banator bukatzera, udal lege proiektuari buruzko ideia batzuekin. Dakizuten moduan, udal lege berri bat tramitatzen ari da momentu honetan legebiltzarrean, Eusko Legebiltzarrean, Euskal Autonomia Erkidegorako. Berrikuntza bat dakar, eta da elebitasun simetrikoa, Euskararen legeak eskatzen duen elebitasun simetrikoa malgutzen duela. Eta hizkuntza bat bakarraren erabilpena legezkotzat jotzen du. Bide ematen digu bi gauza desberdintzera. Barne erabilera, udalaren barnean sei hizkuntza erabil daiteken, eta kanpo erabilera jakinarazpenak bidaltzerakoan sei hizkuntza erabil daiteken. Barne erabilera katalanera normaltasunez balia daiteke, baina kanpo erabilerari lotuta hiritarraren hizkuntza aukerak eta errespetatu behar da. Gauza da, sententzia honen arabera,
Nolabait, euskara eta gaztelera, bata edo bestea, zerbitzu hizkuntza eta lan hizkuntza bezala konfiguratzen ditu proiektuak, esaten du, el euskera, igual que el castellano, que es oficial, será lengua de zerbitzu hizkuntza eta lan hizkuntza izango da, será lengua. Ez du esaten será la lengua, zik eta será lengua. Beraz, bestea ere, gaztelera ere, erabilgarria dela agertzen digu redakzio horrek. Baita ere esaten du, erabilera normala eta orokorreko legea eta erabilera orokorreko hizkuntza izango dela, honetan Kataluniako udal legeak erabiltzen duen terminologia baliatzen du proiektuak, beti ere bermatuz norbanakoen aukerak eta eskubidea, bai zuzentzeko, administrazioera zuzentzeko, zein administraziotik gauza jasotzeko. Problema da, artikulu honek, ez dagoela ongi definituta zein den delimitazioa. Bi hizkuntzak erabil daitezke, baina ez du esaten zein kasutan erabil daiteken euskara, ez du olako delimitaziorik ez dago. Hemen daukazute beste artikulu interesgarri bat, esaten du, gazteleraz baino ez dago proiektua, eta horrela jaso dut. Las convocatorias, órdenes del día, mociones, votos particulares, propuestas de acuerdo, dictámenes de las comisiones informativas, acuerdos y actas de los órganos de las entidades locales podrán ser redactados en euskera. Esta facultad podrá ejercerse en los supuestos anteriormente mencionados, siempre que no se lesionen los derechos de ningún miembro de la entidad local que pueda alegar válidamente el desconocimiento del euskera, sin egotziren bat espadaki, euskerarik, sin perjuicio de lo previsto en la ley 1082, hau da euskara legea. Bueno, hemen zera batzuk, galdera batzuk etorte zaizkit burura. Lehenbizikoa, bakarrik horiz dauzkazuten dokumentu horiek egin daitezke euskaraz, eta gainontzekoak, udaletxetan badira ere, ez dakit idazkariak egiten dituen txostenak, kontu hartzaileek lantzen dituzten dokumentuak, proiektu teknikoak, pleguak, ofizioak, horiek ez dira horra aipatzen. Beraz, horiek ze hizkuntzatan izan behar dira, iruditzen zait, behintzat hor, klausula zabal bat itxi beharko litzateke, eta beste dokumentu batzuk ere euskara hutsez egin izango direla agertzeko, ez? Baita ere baldintza bat ezartzen da, udal korporazioko norbaitek euskara ezagutzen ez duela, modu zeilegian alegatzerik duenean, ez dago euskara bakarrik erabiltzerik. Bueno, hori, nahi badozue gero galderen txandan, nahi badozue horren inguruan, zerbait komentatu genezake, baina, bueno, kera aurreratzen dizuet, gai hau planteatu izan dela beste herri batzuetan, hain zuzen Letonian. Letoniako parlamentari izateko Letoniara jakitea ezinbesteko baldintza da. Eta hori eramazan auzitegi batera. Hain zuzen giza eskubideen, Estrasburgoko giza eskubideen auzitegira. Eta giza eskubideen auzitegiak esan zuena izan zen, zilegi dela Letoniaren hizkuntza erregimena. Posiblea dela parlamentuaren funtzionamentu normalizatuari begira, hizkuntza eskakizunak ezartzea politikoei. Ez da gure sistema, ez da hemen aplikatzen den sistema, baina auzitegiak esan zuen kasu hartan hori giza eskubideak ez dituela urratzen. Egia da, Letonia kondenatu zutela, kasu horretan, zaitik azterketa modu traketxean egin zen, azterketa bat egin zen burutu zen, baina auzitegiak argi esan zuen hizkuntza baldintzak badagoela ezartzerik. Giza eskubideen planoan bentsat hori horrela dela esan daiteke, jurisprudentzia daukagulako. Bueno, euskararen legeari ere referentzia bat egiten dio, hor, azkenean, berdez daukazuten hori, baina, karo, hori ere niri zalantza batzu sortzen dizki, ez dago argi, hor aipatzen ez diren dokumentuak, euskararen legeak eskatzen duena da bi hizkuntzak baliatu behar ditugula, bi hizkuntzak elkarrekin. Beraz, horiz dauden dokumentuak ezik, udalek bi hizkuntzak baliatu behar dituzte, gainontziko gauza guztiak egiteko, hori ere argitu beharko litzateke. Hemen daukazute, nolabait, udalerri euskaldunek aplikagarria izango luketen artikulua, con independencia de que las entidades locales puedan emplear una de las dos lenguas, en sus relaciones internas, en sus relaciones con cualquier administración pública o incluso en sus comunicaciones con los particulares, deberán arbitrar los mecanismos pertinentes para que el derecho de los ciudadanos a recibir las comunicaciones en la otra lengua pueda hacerse efectiva sin formalidades ni condiciones que comporten a los ciudadanos una carga o obligación. Bueno, hor, bi gauza esaten ditu artikulu honek, alde batetik hizkuntza bat bakarra erabil daitekela, ez dagoen argi da ze sistema jartzen duen indarrean lege honek. Udal bakoitzak erabil dezake gaztelera erabiltzea edo euskara erabiltzea? Edo behintzat bi hizkuntzak
erabili behar dira eta euskara baita ere, edo erabilia indistintua. Udal batek erabaki dezakenik gazteleraz baliatuko dut. Aipatzen duena da que las entidades locales puedan emplear una de las dos lenguas oficiales, baina ez du esaten, gehiagorik ez digu ematen. Eta gero, hizkuntza aukerak eta eskubidari lotuta, egiten duena da, konstituzio auzitegiak erabiltzen dituen hitzak artikulura eraman. Nik uste dut hor, interpretazio arazo batzuk sortzen direla, ez naiz honekin sartuko, eta ja bukatzeko, esan, zazpigarren artikuluak, nolabait, hizkuntza, udalek badutela hizkuntza eskumenak, badituztela hizkuntza eskumenak hori aitortzen da, hori interesgarria da, baina hizkuntza paisaiari buruzko artikuluan esaten duena da, udalerriek hizkuntza paisaian elebitasuna bultzatu behar dutela. Nire iruditzen zait askoz ere euskararen ikuspegitik interesgarriagoa izan ditekela adieraztea gutxienez euskara edo euskaraz behintzat erabiliko dutela hizkuntza paisaian, edo bestela nolabait udalen esku utzi, hori nola bideratu nahi duten. Honekin adierazi nahi dizudana da, imaginatu udal batek esaten duela, diru laguntza bat ematen du, farmazia jartzen du, letrero batean, eta ari begira, diru laguntza deialdi bat egiten da, legeak esaten du, hizkuntzak baliatu behar dituela, beraz, nolabait diruz lagundu dezaken kartel bakarra zer da, jartzen duena farmazia, edo farmazia-botika, ez dakit, iruditzen zait, behintzat euskaraz, nolabait, hizkuntza paisaian euskara behintzat babestuko dela hori esatearekin nahiko izan ditekela eta zenbait arazo ekidin ditzazke. Eta gero, administrazioen arteko harremanetaz hitz egiten duenean, ere administrazioen arteko akordio batez hitz egiten du eta niretzako akordio horren beharrik ez dago. Balantzea, nolabait ere aurrera pausu bat bada, lege proiektu honek aurrera pausu txiki bat ekartzen du hain zuzen administrazio jarduera, euskarazko administrazio jarduerak legezko bihurtzen ditu. Orain arte ez dira legezkoak izan euskararen legearen arabera, bi hizkuntza baliatu behar zirelako. Orain, behintzat, euskeraz egiten diren gauzak legezkoak izango dira. Udalerk euskararen gainean daukaten eskumena ere, beste gai konfliktio bat izan da jurisprudentzian, hori ere argitu da, baina iruditzen zait ez dela nahikoa esatea udalek hizkuntza edo euskara sustatzeko eskumena dutela. Legeak esan behar duena da, udalek euskara sustatu behar dutela, eta horretarako eskumena dutela. Ez da berdin esatea eskumena dutela, zaiteke eskumena izanik, gerta daiteke ez baliatzea. Nolabait, legeak ez du esaten euskara sustatu, euskaren erabilera sustatuko denik, baizik eta eskumena, eskudun direla udaleak. Ez dago araubide espezifikorik udalerri euskaldunentzat. Niretzako hau errore bada, iruditzen zait udalerri euskaldunak errealitate berezi bat islatzen dutela, eta beraz babes berezi bat jaso beharko luketela. Eta gero hor dauzkazute, proiektua jaso ez dituen gai batzuk, eta norbaiti interesatzen bazaio PowerPoint hau, eta daukat apurak gehiago garatuta euskararen proiektuari buruzko zera hau, norbaitek interesa badu, eskadi ezadala eta emango diot. Bukatzeko, proposamen bat. Iruditzen zait, euskararen gaia ekarri behar dela baita ere, Euskal Herrian hitz egiten ari da azken bolada honetan, bere estatus juridiko politikoari buruzko debatea gizartean dago, eta iruditzen zait, debate horretara ere hizkuntzaren gaia eraman behar dela, eta nolabait kokatu behar dela hor. Iruditzen zait, horri lotuta, bereiz desberdindu daitezkela, berezko hizkuntzaren planoa, eta alde horretatik, hortik garapen bat izan beharko litzateke, eta bestalde batetik ofizialtasunaren planoa. Iruditzen zait ere posiblea dela, eredu, ez gaur egun daukagun konstituzioen arabera, akaso, konstituzioa reformatuta edo, nolabait, salto kualitatibo bat emanez, beste estatus juridiko politiko bat lortuta, lurraldetasun eta pertsonaltasunak bi printzipio horiek konbinatzea. Adibidez, udalerri euskaldunen kasuei begira, portzentaje batzuk zehaztuz, eta portzentaje horien arabera zerbitzu hizkuntza zein izango den ezartzea. Adibidez, euskaldunen kopurua 60%tik goragokoa denean, udalerri elebakarra izango litzateke eta zerbitzuak euskaraz baino ez lirateke emango. Eta udalerria euskalduna den udalerri bat
euneko 60tik berako portzentajea nolabait Euskaldunen kopurua bera egiten badu nolabait 60tik adibidez, zera portzentajea diskutigarriak izan daitezke, elebidun bihurtuko litzateke eta zerbitzuak bi hizkuntzatan eman beharko liateke. Baita ere interesgarria iruditzen zait, funtsezkoa, biharko saioan, hemen landuko dugun eragin linguistikoaren neurketa buruan izatea, baina iruditzen zait ez dela nahikoa eragin linguistikoaren neurketa egitea, baizik eta neurri zuzentzaile eraginkorrak jartzeko aukera ematea legeak, ez? Horiek dira behintzat, proposamen bezala edo nolai debaterako zabalik ikusten ditudan galdera. Mila esker eta parkatu horren berandu izateagatik. Egia esan, zute gauza pilo dakagula, komentatzeko, negutxinez baituen galdera batzuk edo, antolatzaileekin, uekoekin hitzein dugu, eta erabaki dugu, egia daia ordu bia bosgitxiago dira, eta baina atxeden, bazkaltzeko ordua edo hartu behar dugu, orduan, Inigo esan dakoaz gehien bat, beste eman diego aukera galderetarakota, arratzaldean tartetxo bat hartuko dugu, inote, agian zalantzak argitzeko, eta, apo bate berak esan dakoa ere guztion artean komentatzeko. Hortaz, arratzalean hartuko dugu tartetxo bat, horretan hitz egiteko. Pare bat ohar, bazkaltzen geratzen zaretenok, neba duzue, zera aurikularrak eta hemen utzi, aurkian ez da beharrezkoa, kanpora zoazteno bai, hemen, kanpoan utzi behar dituzue, areto hau itziko da, bazkal orduan, bazkaltzeko tartean, eta 3:00 aldala puntual, arratzaldean neko trinkoa daukagu, eta Inigok esan dako ni guztiari ere tartetxo bat emango badiogu, are gehiago trinkotuko zaigu. Honegin.